Per acabar un pot de bàsquet, després d'una setmana sense competició perquè es jugava la final de la Copa LED, divendres torna a la Lliga per al Bàsquet Mallorca i ho fa amb dubtes. El pivot valencià José Amador té inflamat el tendó d'Aquil·les i ha estat 5 dies sense entrenar. Està previst que es reincorpori progressivament, però si arribés a temps per jugar, tampoc no estaria en plenes condicions. Qui no té massa opcions de jugar divendres, contra el Cornellà, el capità Bertol Zamora, que es va lesionar fa 2 setmanes i ja no va jugar contra el Palencia.